Jo es pensava que ella me feia coneixia, que era que no ho coneixia. Fins aquí hem arribat. El senyor regent Osric el Gran ha demanat al bisbat de Girona que es dui a terme aquest torneig i el guanyador d'aquest serà el propietari de les terres de Pere Tallada. Pere Tallada! I de tots vosaltres. No riguis, senyora, no. Els que aquí haureu de pagar els impostos sou vosaltres, els meus impostos. Thank you.
Sí. Doncs aquest últim espectacle començarà a les 7 en punt.